Hola, sóc la mare de la Bruna i estic organitzant una macrofesta pels 17 anys de la meva filla. Els dies 25 i 26 de març t'esperem a Agramunt per celebrar-ho. Convida-hi a tots els teus amics i amigues. Ah, i no et descuidis de portar el teu regal i d'anar vestit per l'ocasió. Uau, jo m'apunto! I tu?